La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha presidit la subscripció del conveni per a impulsar el turisme per a persones amb discapacitat. La firma s'ha produït entre el secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, en representació de l'Agència Valenciana del Turisme i el president de la Confederació de Persones amb Discapacitat, Javier Segura. Mitjançant aquest conveni es destinaran 30.000 euros per a promoure el turisme accessible a la comunitat, on també es contempla la creació de rutes temàtiques per a persones amb discapacitat. Persones que tinguen algun tipus de discapacitat que els situa en desavantatge front a la població en general i que nosaltres, si hi desavantatge, l'estem convertint en una oportunitat. Una oportunitat per a fer un turisme per a tot el món, un turisme inclusiu i, a més, una oportunitat d'obrir un mercat. Aquest acord se suma al que ja es va signar al mes de setembre amb la Plataforma Estatal de Persones amb Discapacitat Física per a impulsar el turisme accessible al nostre territori, turisme per a tots.